Veure imatges com aquestes és qüestió de dies i és que la Comissió de Festes i l'Ajuntament d'Ascó recuperen la normalitat dels actes locals precisament amb l'última festa que es va viure al municipi abans del confinament. Carnaval torna i ho fa el proper 26 de febrer amb el programa d'esdeveniments típic. Fa dos anys que vam fer l'última festa normal, que va ser el Carnaval del 2020, que va ser el 20 de febrer de fa dos anys, i ara doncs organitzem la festa amb, diguéssim, amb les condicions normals en quant a activitats. Després, evidentment, caldrà mantenir totes aquelles recomanacions que encara s'estan fent des de salut, però sí que és veritat que el programa de Carnaval ja sembla que sigui un programa normal. I la primera de les activitats serà, com no, la Rua de Carnaval, una desfilada de color i festa pels carrers d'Ascó, i on hi ha premis a les millors carrosses i comparses. Sí, a les 4 de la tarda hi haurà la rua que sortirà des de davant de la residència fins al Pla de Vallxiquet pels carrers habituals. I serà una rua on hi haurà concurs de carrosses, concurs de comparses, i després tothom pot vindre disfressat com vulgui, és a dir, que la gent pot disfressar-se pel seu compte sense necessitat de formar part ni d'una carrossa ni d'una comparsa. I quan vam fer les dues reunions que hem fet de la Comissió de Festes per parlar de Carnaval, doncs vam decidir que mantindríem els premis i mantindríem el mateix format de la rua. I també tindrem dos xarangues que ens acompanyaran, la xaranga La Mosca Negra, i després també hi haurà una xaranga de la Sènia que es diu Café, Copa i Puro. També hi haurà la xocolatada que ens prepararan des del bar Florida. Per tant, diguem que estem preparant l'activitat com si fos un any normal, que malauradament encara no ho és, però sí que és veritat que tenim ja ganes de recuperar la normalitat. I de nou, el casal municipal obrirà les portes a la nit per al tradicional ball de disfresses, una proposta que ja no té restriccions d'aforament i on tothom podrà lluir de nou els millors vestits per a aquesta festa. Tindrem ball de disfresses, l'orquestra és la Màgia Negra, és una orquestra que porta molta, que és molt de festa, i serà el primer ball que organitzem després de dos anys, perquè fins ara hem organitzat concerts, però no format ball. Per tant, si no hi ha cap canvi d'aquí fins al dia 26, que és el dia de Carnaval, doncs tindrem el primer ball de dins del casal, i en aquest cas amb Màgia Negra, i serà un ball de disfresses on també convidem a la gent a vindre disfressada. Com a cosa a destacar és que tothom que vulgui participar al concurs s'ha d'apuntar entre les 11:30 i les 12:30 de la nit. El ball comença a les 12, però en aquesta franja d'una hora convidem a la gent que vulgui participar al concurs doncs a apuntar-se. Per al ball de disfresses hi haurà premis individuals per parelles i grups de 3 persones i per a grups a partir de 4 persones. La festa acabarà amb l'actuació de DJs locals.